Bicis i vehicles sobre rodes de tota mena i per a tots els públics. És la festa sobre rodes que s'ha celebrat aquest diumenge a Montjuïc. He venido a jugar a las bicis y, y ha sido divertido. No he tenido miedo porque era bastante fácil, aunque a veces se caía, pero no daba miedo. Y ha sido muy divertido. Les bicis adaptades també tenien el seu espai propi. Cobrim qualsevol tipus de discapacitat, des de persones que poden tenir una lesió medular, una hemiplegia, persones amb traumatismes craneoencefàlics, que no tenen fàcil accés a qualsevol tipus de bici. Siempre me ha gustado de toda la vida, desde pequeño. A lo primero cuesta, pero cuando le coges práctica ya, claro, por eso te digo que tienes que coger mucha práctica para poderlo hacer. He subido en dos bicis adaptadas, unos con las piernas y otros con los brazos. Lo repetiré porque me ha gustado muchísimo. La festa sobre rodes també ha acollit les proves de la Down Urban, que ha comptat amb la participació de més de 60 descenders. És bastant tècnic, és bastant sacrificat també. Has d'entrenar molt i has de sacrificar-te i no sortir tant de festa i no quedar tant amb amics ni res, però a mi m'agrada molt. La jornada ha coincidit amb l'última etapa de la Volta Ciclista a Catalunya, que ha guanyat Alejandro Valverde, tot i que ha quedat segon a la classificació, 4 segons per darrere del vencedor definitiu, Richie Porte.